l'entrenador del Barça no ens valora, perquè l'únic que parla és d'ell i del seu equip i d'ell i del seu equip, bueno, em sap greu, no? Perquè igual que nosaltres sí que els valorem, perquè crec que són meravellosos, ho han demostrat, són millors que nosaltres, doncs no, ens ha faltat una mica el respecte. Però l'equip ha xocat, ha xocat, ha xocat i no deixarà de xocar. I quan tornin a venir l'any que ve, tornaran a xocar contra nosaltres. Això ho tinc assegurat. Ell i tots els que vinguin, vull dir. Però bueno, sincerament, un mal educat. Així de clar ho penso. Un mal educat. Però bueno, no en respecta, no passa res. Ho tornarem a intentar.